gràcies a tots per haver vingut avui. Donar-vos les gràcies David. I jo soc l'Oriol, us dono la benvinguda a tots. Avui estem aquí honorant el nostre rei Jaume I. És el pare de Catalunya i el pare dels països catalans, en certa forma, perquè és qui va conquerir València, el reialme de València i les Illes Balears. Volem donar també les gràcies al nostre amic de Mallorca, en Pau, que ens ha... Aquí està, donant-li moltes gràcies, moltes mercès, perquè ens ha ajudat a fer aquesta recreació històrica. I bàsicament, doncs, fixeu-vos, l'altre dia, pensant què dir avui, i parlant amb el Francesc sobre el tema, si en Jaume I era o no era el pare dels països catalans, jo vaig pensar, el pare és el pare dels països catalans, l'és, perquè és qui va, diguéssim, repoblar i conquerir les terres de València i les illes, però pensant en el pare, em va venir al cap qui podia ser la mare de Catalunya, o pensava en les mares, en la mare de Catalunya. I sempre pensant en coses senzilles i simples, em va venir al cap una història que em va explicar la meva mare quan era petit, sobre l'amor de les mares. I és una història que és la història del judici del rei Salomó. Aquesta història és la història de dues dones que vivien juntes i que cadascuna d'elles va tenir un fill. I el fill d'una d'elles, per desgràcia, va morir. I l'altra li va prendre el fill viu a l'altra dona i li va posar al costat el fill mort. Aquestes dones van anar a veure el rei Salomó i el rei Salomó va jutjar. Va demanar que li portessin una espasa. Li van portar l'espasa i quan tenia l'espasa va agafar el fill i va dir: ara el partiré per la meitat i li donaré la meitat d'aquest fill a cadascuna d'aquestes dones. La mare real, evidentment, del fill va dir que no. Va dir: no, doneu-li a l'altra dona. Va expressar d'aquesta forma el seu amor per al seu fill. I què va passar? Doncs que el rei Salomó va dir: no, la mare real és aquesta senyora, que està volent que el seu fill visqui. Per què dic això de dividir? Dic això perquè a Catalunya tenim moltíssimes mares falses, masses mares falses. Masses mares falses que s'estimen més dividir. Dividir-nos els catalans. I Déu-n'hi-do si ho han aconseguit. Ara no hi ha la unitat que hi havia potser fa 100 anys entre els països catalans. Ens han anat dividint mica en mica. València, les illes... No trobem aquest amor que hi havia abans per Catalunya. I no hi ha aquesta unitat que hi havia fa 100 anys. Tots aquests que pretenen dividir-nos i que s'inventen tabàrnies inexistents i tractòries, aquests són grans divisors també, que no s'estimen Catalunya. Aquest nen és Catalunya, som nosaltres. Qui s'estima Catalunya? Qui s'estima la llengua, la cultura, l'idioma, els orígens, la identitat del nostre país? Els que realment estimem el nostre país. I per desgràcia, n'hi ha masses de mares falses. Estem veient que ahir els partits polítics que s'anomenen a si mateixos independentistes, mica en mica, ens van faltant al respecte. Ens van faltant al respecte a la dignitat demostrada per al poble de Catalunya l'1 d'octubre. Hi ha molta gent
que es diu a si mateixa independentista i que sota el cor no tenen pas les quatre barres, com tots nosaltres. Tenen banderes anarquistes, o banderes comunistes, o banderes republicanes espanyoles, però no tenen pas les quatre barres. Doncs aquí estem, la gent del MIC, la gent nacionalista, independentista de veritat, demanant que el poble de Catalunya abraci aquesta idea, aquest concepte, que no renunciem al que som, que no renunciem a la nostra llengua, a la nostra cultura, per voler agradar. Perquè el problema que tenim els catalans és que durant molt de temps se'ns ha habituat a canviar l'idioma, a voler agradar als altres, a no ofendre, a demanar perdó per ser el que som. Doncs no, ja n'hi ha prou. I aquí estem, des del MIC. I des del MIC convidem a totes aquelles persones que tenen encara viu el sentiment de dignitat i d'orgull de l'1 d'octubre a vindre amb nosaltres. Per què? Perquè des del MIC construirem un partit polític que doni sortida, que doni pare i mare a tots aquells catalans que avui en dia se senten orfes, que no saben a qui votar i que voten única i exclusivament per inèrcia. I perquè es pensen que aquells que ens van fer promeses, aquells que ens van dir que en 18 mesos tindríem la independència de Catalunya, tindríem estructures d'estat, seríem independents, dir-los que des del poble, perquè nosaltres som gent del poble, planera, treballadors, no som grans famílies ni oligarquies polítiques, som gent senzilla, humil, i des del poble, amb tot el sentiment, amb tot l'orgull, la dignitat que va demostrar el poble de Catalunya l'1 d'octubre, convidem a construir un projecte polític nou, que faci realitat allò que va demostrar i que va demanar el poble de Catalunya, tot i sabent que vindrien a per nosaltres. Perquè, una pregunta, algú dubta de que Espanya, si pogués, ens pelaria? Algú dubta? Algú dubta que l'1 d'octubre, si haguéssim pogut, ens haurien fet mal? Més mal del que ens van fer? I tornaran. Doncs nosaltres el que demanem és tirar endavant allò que el poble va demanar l'1 d'octubre i no jugar al pòquer ni amb Espanya ni entre els partits polítics que es diuen a si mateixos independentistes, que ells ja van veure la qualitat moral i el sentiment d'independència que tenen. Ahir ja vam veure molts ajuntaments pactant amb partits del 155. Ni, sobretot, que no juguin al pòquer amb el poble. Perquè el poble, i aquí a la gent del MIC, sota aquesta vell de ferro, tenim les quatre barres i cap bandera, ni espanyola republicana, ni anarquista ni comunista, només la catalana. Visca Catalunya! Visca! Visca! I visca el MIC! Aur, aur! Desperta, ferro! Desperta! Veus allà! Veus allà! Veient-nos sols venir, los pobles ja flamegen. Veient-nos sols passar, los corps son bec netegen. La guerra i los saqueig no hi ha millors plaers. Avant, almogàvers, que avisin els fussers. La veu del sometent nos crida ja a la guerra. Fatigues, pluges, neus, calor resistirem. I si ens davant de son, pendrera per llit la terra. I si ens rendeix la fam, carn crua menjarem. Desperta, ferro, avant, de pressa com l'ollam, caiem sobre son camp. Almogàvers, avant, anem allí a fer carn. Les feres tenen fam. Visca Catalunya! Lliure! Desperta, ferro! Desperta!